Hola, sóc la Furió i sóc alumna del taller de l'aula de pràctiques en valencià que imparteix la professora i companya Ima López. Avui us vaig a recitar el Poci del Temps, un poema que ja forma part d'aquest taller. Em vaig quedar només amb el desassossec de l'ànima, quan el rellotge marcava les hores plenes de sol. Per un moment vaig pensar que seria millor viure a les fosques que tornar al dolor i suportar la seua mirada de vidre. El camí feia pesat, i la meva silueta es diluïa pels espits dels aparadors plens de somnis. Plorava les mentides i la covardia, dos habitants que em desagnaven el cor. La vergonya silenciava les paraules. Tenia deu anys i una mirada viva, plena de colors. Cada diumenge, os de taronxers, mates, fruits, el blau del cel, mediterrània, infantesa amarada d'onades juganeres. Abraçades i petons alivant-me el rostre que reia olorant vida he tardat a comprendre que els diumenges d'estiu no eren igual per a tothom, que les bicicletes no corrien a la mateixa velocitat. Ell aturava el temps, però no les mans. Diuen que va morir fa anys lluny. Entre les dunes he amagat el record perquè no sàpiga mai més